Estudien quart curs de disseny d'interiors a l'escola La Llotja, però l'Eva, l'Aina i la Cristina ja treballen per fer realitat el seu primer projecte. Són les guanyadores del concurs popular en què els veïns del barri de la Sagrera han escollit quina escultura ocuparà la font central de la renovada plaça de l'Assemblea de Catalunya. La seva proposta, anomenada Les nostres arrels, ha estat la que millor reflecteix els valors d'aquesta institució que va defensar els drets dels catalans durant la dictadura. Van dividir aquest concepte en quatre punts. Un és l'origen, com l'arrel de tot, l'inici de l'assemblea. L'altre és la resistència a l'opressió, no? Les arrels són molt resistents. L'altre és la unió, les arrels estan totes unides en una xarxa, no? Que s'expandeixen. I després la lluita, que trenquen els límits, no? Les arrels trenquen els límits i busquen la llibertat. Les arrels que estan tretes són les que es reuneixen en un mateix punt i les arrels que van per terra s'expandeixen pel paviment. Està dins la font perquè trobem també que en el nostre concepte la font i l'aigua les mantenen vives. Les arrels del paviment d'entre 2 i 3 metres de llargada contindran inscripcions lligades als valors de l'assemblea que els mateixos veïns del barri poden presentar als centres cívics de Garcilaso i La Barraca o a través d'un correu electrònic. L'oportunitat de materialitzar aquest projecte els ha permès aprendre a treballar en el món professional. Aquest moment és quan ens trobem en fase d'aprenentatge 100% i ens juguem amb la realitat, que és el que ens fa aprendre. Un pressupost tancat i haver de parlar amb... Aviam com ho puc modular això perquè sigui més econòmic. El temps tampoc és una cosa que potser no causa en aquest moment quan projectes. L'estructura forma part del projecte per dignificar tota la plaça de l'Assemblea de Catalunya, on s'està substituint el paviment, es millora l'enllumenat amb tecnologia LED i s'instal·la nou mobiliari. Es preveu que tant la nova escultura com la nova plaça estiguin acabades el mes de juny.